Que no els hi dieu adeu! Teniu prohibit caure. Escolteu un moment, us podeu posar de genolls en el seient, no hi ha problemes, però no vull veure ningú dret a dalt del seient, d'acord? Jo és Barcelona. Barcelona? A veure. Atenció. Nos sentamos. I a baix de tot. Barcelona. Barcelona. Una muntanya té Barcelona. Montjuïc, la muntanya de Montjuïc. Hostalric no és Montjuïc, Hostalric és una població. Montjuïc és una muntanya. De Corsa. Salvador. Te l'hauràs de guardar i quan trobis una bossa la tires. Aquí no n'hi ha. A la motxilla, guarda-la a la motxilla. Escolteu-me un moment que us explico una mica el que podem i el que no podem. Quan parlem, quan fem alguna mica d'explicació, intentarem estar callats, no són molt llargues les explicacions, amb la qual cosa, mentre expliquem callats i després podeu parlar una miqueta, comentar alguna cosa, qui vulgui fer una pregunta aixeca la mà. Un moment. Després,
al banc, tothom ha d'estar o assegut o de genolls tocant el banc. No vull veure ningú a dret a sobre del banc, d'acord? Perquè es podria trabucar i caure a l'aigua i llavors els peixos se'l menjarien i no pot ser així. Una cosa. Posa't de genolls al banc. De genolls com a molt. Posar de peu. De genolls. Així, no? De genolls al banc. I no pot. Els peixos aquí nos encontremos en la playa. Aquí en el Víctor Reyes nos hemos encontrado. Hola. Després que el subirà. ¿Vas a fer una foto? Sí. Ah, pensava que allà. Por ahí. Vinga, dibuixem. Jo no he començat. Doncs va. Sara, això està bé? Després a veure com ho pintes amb les ratlles i els punts, eh? Podeu dibuixar com vulgueu, mentre sigui natural. Sara, t'està agradant? El que veus? Sí. El que veus, Yesenia? ¿Alguien me da una goma? Toma. Una cosa, tío. ¿No sería mejor hacerla así y hacerlo así? Que se vea como mirando para allá. No, desde arriba. Bueno, ya verás. Yo haría. Y també tens de dibuixar. Sí, pues cada dia està dibuixant. A mi no cal dibuixar-me. I si volem? No. ¿Por qué? La pili no es naturaleza. La pili no és naturaleza. Sí. Ai, perdó. Un barco. Claro, es un dibujo. Sara. Què? Sara. Què? ¿Sabes qué? Què? Estic posant aquí perquè em surtin les pedres. Molt bé. Sara, Digues. pots fer d'aquestes pedres fins les pedres més properes? Si tu vols, sí. Molt bo. Està bo? Sí, està molt bo. Molt bo. Boníssim. Boníssim. Buenísimo. Boníssim? Com està, Àngel? Bé. Que està bo, això? Claro que sí. Sabe muerte. Sí. Tu- Demasiado bo. Massa bo. Ah, està bo. I tu, Hussam, està bo? Massa bo. Massa bo. I el teu, Moja? Bo. Bo? I el teu, Masi? També. Però, com diuen ells, massa bo o bo? Bo. Bo. I tu, David? Más que més bo. Més que massa bo. Molt bo. Molt bo. Com està això que mengeu? Molt bo. Una cosa, Sara. Després ens deixareu anar allà? Ja en parlem. Oh. Delicious. Delicious. Molt delicious. Com està? Allí va tot. Cuida't que no dines. Va, dina. Tenia que haver... Què, nada, com està això? Molt bé. Molt bé? Dic molt bo. Ah. Com està això que menges, Aiman? Molt bé. Molt bé. Molt bé. I el teu com està? Regular, malament o fatal? Molt bé. Molt bo. Amiel, com està? Amb ensalada. I com està el pernil? Molt bo. I tu, Sergi? Molt bé, molt bé, molt bé. On està el teu dinar? Ya me he comido uno. Ahora me toca esto. Arroz. Pero uno me lo he comido con las manos. Hola, arròs. Josué, què menges? Patatas. I com està? Bé. Bé? Bruno, tu què menges? Patatas.
Bruno, ¡Desahogo! tu què menges? No sé. Està bo o no? I tu, Carlos, què menges? Croquetes que m'ha fet la meva mare. I què és? Croquetes, I com estan? molt bones. I tu, Ethan? Un Panamà! I com... Ala, que et va caure el formatge i tot. De formatge, de pan... Ai, espera. Vine. El de formatge, un pa deliciós, un Frankfurt i bacon. Toque final. Tu, Jesús, què tal? Un entrepà. I bé o què? Sí. I tu, Carla? Una amanida de pasta. I què tal? Superbona. Superbona. Sí. I tu, Aya, què menges? Espaguetis. I què tal estan? Boníssimes. Boníssims. Tu, Sergio, què menges? Macarró. I què tal? Bé? Sergio, tu que les mandonguilles, no? Sí, I què tal? molt bones. Bueno. Jasmine, què menges tu? Un entrepà de truita, que bo. I tu, Mireia? Macarrons. I què tal? Bueno. Ai, Sara. Jugar? Podrem anar a les cordes? Després parlem. Marta, què menges? Macarrons. I què tal estan? Bons. Mira, ha fet un... Què? Macarrons, això. Noelia, què tal? Macarrons a la meva Entrepà? mare. Mola mogollón. I tu què tal? Riquísimo. Boníssim. La meva mare. Boníssim. Què, Marc, tu què menges? I què tal està? Bé. De què és? Panello. I el rillo? El d'abans i el de tortilla. El de truita. I te'l menjaràs, el de truita, o no? Home, així encara. Sara. Vinga, digue. ¡Estoy muerto! ¿Qué tienes esta? ¡Sara! ¡Hola! ¡No vuelven! ¡La capucheta! ¡Hola! El què? ¿Has visto que le ha pasado al mojo? ¡Hostia, se fue tú! Cuidado! Sara, hasta Silvia, a mí le han puesto Estàs bé, moja? Segur? Aquí yo te A on vols anar? A on vols anar?